Molt bona vesprada, amics i amigues, i benvinguts un dia més al nostre programa O24, serveis informatius de la ciutat de Vila-real. I ja tenim així el nostre primer convidat, el director de la revista Poble a la ciutat de Vila-real, Juanjo Clemente. Què tal? Benvingut al nostre programa, Juanjo. Moltes gràcies. Quina forma, com sempre, d'obrir les nostres festes fundacionals de la ciutat de Vila-real, que amb una nova edició dels Premis Poble, en aquesta vegada 2023, una gala que ja s'ha realitzat aquest passat cap de setmana. Una primera valoració, abans que res. Bueno, la veritat és que va anar molt bé i, conforme tu bé estàs comentant, entren dins de les festes fundacionals. En aquesta ocasió celebrem els 23 Premis Poble i vam voler retre homenatge, com sempre fem, a la nostra gent. No? Creiem que és molt important donar a conèixer aquelles persones que per la seva trajectòria se mereixen i ser reconeixement públic, a més també d'entitats socials o gent que fa per el nostre poble o aporta al nostre poble valors, i en aquest sentit vam retre homenatge en aquesta ocasió a Pasqual Canós Cotolí, a Maria Pilar Safont Jordà i a Cristian Pardonatxer. Això estem fent-lo durant fa 23 anys, però a més també en la gala pues, aportem aquest granet de sorra que diem cultural, no? En el que se recuperen peces musicals de Vila-real i en el que aportem aquest vila-realisme que és interessant tindre-ho. No? Nosaltres sempre comentem que és molt important el conèixer les coses més pròximes en tots els sentits, eh? I tant els mitjans de comunicació i de proximitat són molt importants, però a més també l'aportar aquest valor cultural, no? Que li donem a la gala, i el conèixer tot allò que passa a prop és vital, no? I el conèixer les persones que realment fan coses i donar-li aquest valor que realment tenen, no? En aquest sentit, doncs, dins dels Premis Poble intentem apostar per això, i bueno, la veritat és que la societat vila-realenca i la província de Castelló se senten molt identificats en la gala dels Premis Poble. Què van transmetre els premiats quan pujaven a l'escenari del nostre auditori municipal a rebre el premi? Quines sensacions transmitien? Pues van transmetre il·lusió per rebre el premi, il·lusió per ser d'una ciutat, d'una província conforme Vila-real i la província de Castelló, en la que tenim realment coses molt bones i moltes vegades no ens donem compte, no? O anhelem altres coses d'altres llocs i realment no sabem apreciar el que tenim. Nosaltres a Vila-real tenim la indústria ceràmica, que ha sigut un motor econòmic importantíssim. Tenim l'agricultura, que devem d'apostar més i no oblidar-nos d'ella, ja que ha sigut un eje fonamental per a ser el que som. I a més també tenim la innovació i el talent, no? Tots aquests aspectes n'hi ha que posar-los en valua, i en aquest sentit els premiats ho van fer, no? Al mateix temps també va haver altres que van distingir una miqueta conforme som, la idiosincràsia de Vila-real. Vila-real és un poble i al mateix temps és una ciutat, això ho diu l'alcalde en aquest sentit, molt ben dit, no? És aquest cor de poble que no tenim que abandonar, i aquest cor també i aquesta importància de ciutat. I els premiats van dir, no?, la importància també de la llengua, que la portem en una naturalitat que no volem fer ningú conflictes d'ell. Vam donar el premi de Maria Pilar Safont Jordà per la seva magnífica trajectòria com a investigadora en l'aprenentatge de l'anglès com a tercera llengua, però ella és doctora i professora titular de l'UGI de Sociolingüística de Llengua Anglesa, no? I està com a presidenta també aplicada dins de la lingüística de l'ensenyament, la ELA, que es diu, no? És una de les expertes més ben valorades, no? És una políglota en tots els sentits, i donava a conèixer també la importància precisament de la llengua. Uns altres dels premiats va ser Pasqual Canós Cotolí, que va ser un innovador en el seu moment, que va donar aquesta aposta de decoració, de prestigi a la ceràmica. Antes el taulell era simplement sanitari, no? I se li va donar i se valor, no? Gràcies a ell, ho comentava, gràcies a ell i a una persona molt important, conforme hem tingut, que és José Soriano, que en aquest moment van apostar fort per la ceràmica. Ell, des del punt de vista més decoratiu, de disseny, conforme Pasqual Canós, i al mateix temps també en la taronja, no? Ja que els envoltoris pròpiament de la taronja pues, estaven decorats i tal. I ell va donar aquesta aportació, no? Vam donar
per un costat vam distingir a la ceràmica, vam distingir a l'agricultura, vam distingir a la societat i després també vam distingir als arrels, no? En aquest cas, a Cristian Pardo, és el primer arxiver valencià i vilarrelenc que treballa a l'Arxiu de la Noblesa de Toledo i el primer en accedir a ocupar-se de tota la documentació en valencià. En definitiva, vam donar a conèixer el que és la societat vilarrelenca, no? Una societat que sempre, davant de les dificultats, ha anat una miqueta més per davant i bé, podem estar orgullosos i satisfets del que estem, no dir sempre que som els millors, però alguna vegada també cal mirar-nos i dir, estem fent les coses ben fetes. I com no, també la protagonista va ser la cultura i una mostra també de les nostres tradicions. Moltes associacions, com sempre, participen. Sempre, home, el colofó final sempre el fica ahí la coral, Jaume I, no? Algun moment que t'agradaria destacar? Perquè, clar, inclús la màgia va ser protagonista en eixa gala. Sí, mira, molts aspectes, i en aquest cas vull llegir-lo per no deixar-me a ningú, no? Vam fer un homenatge a Vila-real de melodies populars, no? Amb els arranjaments de Rafael Beltrán i els cors escolars. Van participar els cors escolars del Botànic Aldú, coordinat per Anna Pitar, Ignasi i Ferrando, i del Concepción Arenal, coordinat per Sergi Andreu i Nadia Alegre. La música va ser per José Vicente Broc, que va estar a la llaüt, després també Santiago Campos i Francisco Ruiz a les guitarres i Sergi Andreu a les bandurries. Va ser una autèntica meravella. Veure com formes sí que cantaven les sintonies, les melodies populars de Vila-real, no? Que no s'han perdut, continuen estant ahí. És important, no? Que veure que n'hi ha pedrera, que n'hi ha cantera al respecte. Va ser realment preciós. I després va ser també al·lucinant, perquè tenim un violoncel·lista excepcional, conforme és Alfons, que bueno, el tindre'l ahí, no? Alfons Rochera Morales, que va fer un passeig per Vila-real, van fer un vídeo molt bonic, amb música de Tàrrega i un medley, conforme t'estic comentant, d'un dels que jo crec que té un present i un futur realment extraordinari, conforme és Alfons Rochera Morales i a l'acompanyament a la piano de Roberto Mousinho, no? I, com no, va estar la dansa, protagonitzada per Clara Torres Sánchez, que va estar una vela preciosa. La veritat és que la gent que va estar allí va estar molt contenta, la gent que ho ha pogut després veure també per algunes altres xarxes, i me consta que també està a l'espera de poder-lo veure en Televisió Castelló, pues estaran ahí atent a la gala i estaven dient a veure quan ho poseu, i segur que estan molt, molt atent a això. Bé, en definitiva, han creat aquesta expectativa, que és l'expectativa de Vila-real, que és la naturalitat de Vila-real, és la cultura de Vila-real i és la gent de Vila-real. Pues Juanjo, enhorabona per aquesta 23 edició dels Premis Poble en este any 2023. Si vols afegir alguna cosa per acabar a tots els veïns i veïnes de Vila-real que ens estan veient. Bé, simplement que, a part de tot això, no m'hi vull deixar per suposat a una coral tan nostra, tan estimada, com és la Coral Sant Jaume, que sempre està ahí des del primer moment aportant el seu granet d'arena, però no només en l'himne que toquem al final, l'himne de Vila-real, sinó també en altres aportacions culturals que han anat fent i ells han tingut una part importantíssima i siguin tenint-la. En definitiva, la unió de tota la societat és el que ens fa ser més grans i en aquest cas els Premis Poble els fa la societat de Vila-real. I esperem que se puguen complir moltíssimes edicions més. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i si te sembla, Juanjo, anem a seguir en els millors moments del que va ser aquesta gala d'esta 23 edició dels Premis Poble. Te sembla? Molt bé, endavant. Vinga, anem. Thank you.
Avui celebrem la 23a edició dels Premis Poble, la primera iniciativa local de reconèixer a la nostra gent. Anys de recuperació cultural, de destacar els vilarrelencs, de festa, de tradicions, d'espectacle i de molt de vilarrelerisme. Avui estem valorant, estimant, gaudint, recuperant i vivint el millor vilarrelerisme un any més amb tots vostès. Són 23 edicions presentant-los un espectacle diferent i 100% vilarrelenc. Serà el director general d'Urbanisme de la Generalitat Valenciana, Vicent García, qui lliurarà a Cristian Pardo Nacher el Premi Poble 2023. Enhorabona, Cristian Pardo Nacher. Enhorabona, Vila Real. Bona nit. Moltes gràcies a tots per haver vingut i també donar-les gràcies a aquelles persones que han considerat que, malgrat la meva joventut, si és que encara me puc dir jove, han considerat que tinc els mèrits suficients com per estar en esta mena d'Olimp de vilarrealencs il·lustres que són els Premis Poble. He de dir que estic sorprès, però sobretot molt orgullós per estar així representant un ofici desconegut i rebre aquest premi per ser un arxiver. Perquè què és un arxiver? Com imagino que molta gent no ho té sempre clar, els diré que la meva feina no és altra que la de ser un guardià de la nostra memòria. Serà la directora general d'Internacionalització de la Generalitat Valenciana, Maria Dolores Parra, qui lliurarà a Pasqual Canós Cotolí el Premi Poble. Enhorabona, Pasqual Canós Cotolí. Enhorabona, Vila Real. Sí que no. Moltes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies a totes les persones per haver contribuït en actes culturals com estos d'avui. Moltes gràcies. La veritat és que en ma casa sempre m'han donat llibertat total per a buscar-me la vida en el que sabien que era la meva vocació. I estic, pues, estic parlant d'uns anys en què referir-se al disseny era prou difícil, perquè no té altres coses. Parlar de disseny era com parlar un altre idioma. No era massa conegut entre... Però la veritat és que n'hi havia més indústries dedicades al disseny, que dependien directament del disseny industrial, que dissenyadors que podien cobrir la demanda de dissenyadors industrials, el qual no ho entenia. Però, en fi, jo tenia una autèntica vocació de professional, aunque fora un xiquet, perquè era un crio, tenia una vocació de professional i estava segur que al final seria
aquestes activitats serien la meva professió, a pesar de lo difícil d'aquella època, que torno a dir que era molt, molt difícil entrar en aquest món, era molt difícil. I ara fa pues, aproximadament uns 55 anys que estic treballant en aquesta professió, i la veritat és que no podria concebir la meva vida sense ser ni el que he sigut, ni tampoc podria concebir-la sense haver fet el que he fet. Serà l'alcalde de la ciutat, José Benlló, qui lliurarà a Maria Pilar Safon Jordà el Premi Poble. Enhorabona, Maria Pilar Safon Jordà. Enhorabona, Vila-real!
Jo ho seré breu, no patiu. Bona nit a totes les persones assistents a aquest esdeveniment. En primer lloc, voldria agrair de tot cor a la revista Poble i al seu director en especial, a Juanjo Clemente, a l'Ajuntament de Vila-real i la comissió encarregada de designar aquests premis per haver pensat en mi aquest 2023. Moltíssimes gràcies de tot cor. Mireu, en el món, com sabeu, hi ha més de 7.000 llengües. La nostra, per cert, el valencià, està entre les 200 primeres, val? Per si. Conèixer moltes llengües, diverses llengües, és altament beneficiós, com ja comentava Juanjo. En això estarem d'acord, però arribar a dominar-ne no és senzill. En qualsevol cas, per tots els beneficis que té, si em permeteu, obsessió amb l'anglès està sobradament justificada. Sabem que obri moltes portes a banda d'aixòs beneficis. Doncs bé, en el meu treball he tingut la sort de poder accedir a investigacions i estudis sobre el desenvolupament multilingüe en xiquets i xiquetes de diversos països. I els millors resultats s'han obtingut en aquells llocs on coexisteixen dos o més llengües i on es respecta, es promou i s'estima la llengua minoritzada, minoritària o la pròpia, el que seria el nostre valencià. Yeah.
Thank you.